Pòdium d'honor d'aquesta sisena emissió del Ràdio de Terra Vila d'Àger. Estan fent carrers amb el Domingo, el Domingo venia del Nacional, de fer segon al Nacional. El cotxe en total li portem 40 km cronometrats, vull dir que estar aquí davant amb 40 km cronometrats després de baixar del Porsche per nosaltres és un èxit. Molt bé, doncs prepareu-vos tots al campionat de terra perquè aterra aquest senyor, eh?